vivia aquí, en un lloc d'aquí a prop on anirem, que es deia, la gent li deia el barri de la Plata, el barri de la Plata. I vaig fer un llibre que es diu El barri de la Plata, que és una barreja de diverses coses, de la història de la meva família, principalment, també de la història del Poble Nou, d'història urbana, és a dir, de com evoluciona aquest lloc una mica perdut, i després explica una cosa que no s'havia explicat mai, que és la història dels valencians a Barcelona, que és una cosa que ara sona molt estrany, no? Però a Barcelona, l'any 30, un de cada 10 barcelonins era valencià. Bé, el barri, sempre jo explico que és un lloc molt singular perquè és un poble, té una estructura com altres barris de Barcelona, i després sobre aquesta estructura de poble hi ha una ciutat, no? El carrer més antic, aquest carrer no és antic, la Rambla del Poble Nou no és antiga, sinó que el carrer realment antic és el carrer Marià Aguiló. El carrer Marià Aguiló és un dels eixos sobre els quals es construeix el Poble Nou, perquè és el camí que fa la gent del Clot per baixar al poble, a Marina, que és on hi ha primer els negocis d'indianes, es fan teixits de cotó que es posen assecant allà, i després les fàbriques. I aleshores, sobre això es va col·locar una ciutat, no? Com veureu, d'aquí cap allà hi ha una quadrícula de Cerdà, una mica diferent de la quadrícula del Cerdà, perquè les illes són més petites, però és una altra estructura, és una estructura urbana, de manera que tot està com una mica doblat. El Poble Nou, a més, estava molt aïllat, perquè ara pots anar per tot arreu i tot està obert, però quan jo era petit era com si estiguessis en una ratera, perquè en allà hi havia, aquí deien, aquí construiran la Diagonal. La banda d'allà era la terra incògnita. Ningú... Nosaltres no anàvem mai cap allà. No se'ns acudia mai. Més enllà de Bac de Roda ja era com... No entrava ja ni... La gent arribava fins a Lope de Vega. Aleshores, la banda d'allà, que ara atreu a tot aquest munt de turistes, hi havia la via del tren, hi havia una tanca que tancava tot, i quan passaves la tanca hi havia una platja plena de merda. I si anaves cap allà, primera que passat, diguem-ne, Badajoz, també era una mena de terra incògnita, perquè hi havia unes fàbriques immenses, hi havia una foneria que es deia Torres, que era una foneria immensa, que ocupava 2 illes i mitja de l'Eixample. Quan travessaves tot aquest munt de fàbriques, hi havia la via del tren, que no es podia passar, amb uns passos a nivell sense barreres, que eren de pel·lícula de por. Vull dir-te que realment Poble Nou vivia molt entotsolat en el seu ambient, la gent vivia molt reclosa aquí, molt tancada aquí, i tothom, com a altres llocs de Barcelona, la gent deia, la meva mare se n'anava a comprar al Simago, que era un lloc que hi havia a la Rambla de Canaletes, la Rambla de les Flors, no? I deia, me'n vaig a Barcelona. I volia dir que s'anava a Barcelona. Cada gent que ho diem, sí. Me'n vaig a Barcelona, vale. Llavors, aquí, doncs, aquesta història dels valencians també donava unes característiques molt pròpies. Qui eren aquests valencians? Aquests valencians eren gent que havia marxat sobretot d'una zona castellanoparlant de la província de Castelló, per sobre de Vila-real i Onda, que hi ha tota una sèrie de poblets petits, i va ser com els xinesos. Primer va venir un, després van venir els parents, després els cosins i després els altres cosins, i va haver-hi un moment en què el barri de la Plata, que és on anirem, era un lloc que realment tothom era valencià. I la prova és que tenim l'orxateria del Tio Che, que és una relíquia viva d'aquest món dels valencians. Això era una llacuna, o sigui, l'origen del Poble Nou era una llacuna, originalment, no? Per això hi ha el carrer Llacuna, castellà. Ara, com que ja no plou, ni fa ni aigua ni res, ja no ho sé, però durant molts anys vivies al Poble Nou i era molt característic el tema aquest. Primera perquè al setembre hi havia unes riuades de campionat, però després, durant tot l'hivern, eren uns hiverns molt humits, sempre hi havia molta humitat, les cases estaven sempre escrostonades de la humitat, hi havia tot un món d'aquestes característiques i el barri de seguida ho treia. Els que sou del barri ja sabeu que aquí quedava tancat, després hi havia tota una sèrie de carrerons petits i arribaves a sortir amb un pas a nivell que hi havia i a darrere hi havia 4 barques, jo quan era petit hi havia 4 barques de 4 pescadors que encara quedaven,
amb un trosset de sorra, que era com una cosa així, un triangle així, i envoltat tot de ferralla i de porqueria, de les barraques del Somorrostro, d'abocaments que havien fet, etc. Vull dir que realment, jo quan veig ara que venen els turistes, els estrangers i es compren pisos d'aquí del Passeig Calvell, que eren uns pisos que els companys d'escola meus que vivien allà era com, hòstia, aquests viuen allà. El barri havia tingut dues vies de formació, una que era el carrer Maria Aguiló, que us he dit, i l'altra era l'Avinguda Icària, perquè l'Avinguda Icària, quan es construeix el cementiri, que és el primer, ja al segle XIX, ja es treuen els cementiris dels nuclis urbans, i aleshores es crea aquest cementiri, i aleshores l'Avinguda Icària, clar, és el lloc per on passen les caravanes funeràries que van allà, i aleshores això crea un eix urbanístic i això és l'altre. De fet, quan mires la documentació antiga, el carrer Taulat apareix com a carrer Major. O sigui que el carrer Major era el carrer Taulat. Això s'havia format d'un nucli urbà molt petit que era Sant Martí de Provençals, que era 4 cases, i això s'havia anat fent gran. Els amos de les fàbriques d'això no vivien aquí, però diguem-ne ja consideraven que ells no eren Sant Martí. Llavors, just abans de la unificació de Barcelona, hi ha una proposta d'independitzar-se. I aleshores els de Poblenou es volen independitzar, cosa que demostra molta, diguem-ne, caràcter, i volen independitzar-se. I van a veure el governador civil i diuen, bueno, nosaltres ens volem independitzar de Sant Martí de Provençals perquè això ja no ens interessa, nosaltres ja som una altra cosa i tal. I llavors el governador civil diu, però aquests senyors que es volen independitzar, com és això? O sigui, aquest lloc té uns accidents geogràfics que justifiquin que això? No. I com és això? I a més, si estem a punt d'unificar-ho, com és que... Llavors el que és interessant és que per saber qui eren aquests que es volien independitzar van fer la llista. I aleshores hi ha la llista dels poblenovins del 1870 o 70 i alguna cosa. Hi ha la llista de tots els que vivien aquí. Tots els noms són catalans, pràcticament, més algun de castellà, diguem, però no hi ha cap dels noms valencians que us he dit. L'altre document interessant és al revés, és agafar un carrer i anar veient d'on ve la gent. Llavors és impressionant perquè tots són dels mateixos pobles, però tot el carrer, tots són dels mateixos pobles, o sigui que realment va ser una afluència molt gran. Aquí, quan jo era nano i anava a buscar la llet, hi havia les tallers de l'avantguàrdia, que jo ja estava predestinat perquè jo ja passava i veia. Era bastant bonic perquè venien uns camions amb unes bobines de paper noruec i sempre hi havia uns camions amb les bobines i tal. Hi havia uns tallers immensos, era quan el periodisme funcionava i era un complex que dintre tenia menjador i tot i ho veies des de fora. Però el fet més singular era que el senyor Godó s'havia portat la Guàrdia Civil. I aleshores, en la cantonada de davant, hi havia un quartel de la Guàrdia Civil que, quan jo era nano, feia bastanta angúnia, perquè passaves per davant, sempre hi havia els guàrdies civils, i ho van posar per reprimir les manifestacions, diguem-ne, vagues, perquè el barri, naturalment, amb tants treballadors i tanta gent, era un focus d'anarquisme, de moviment obrer molt principal i molt anarquisme. A vegades fent recerques de coses, mira, assassinat de fulano de tal, al carrer tal, hòstia, si és al costat de casa. Mort de... Bueno, això passa bastant per tot Barcelona, diguem-ne, però aquí d'una manera molt singular, perquè hi havia els patrons i hi havia els obrers. El tema del reggae skin és un dels temes estrella de la discussió sobre el Poblenou, perquè hi ha una llegenda, i jo crec que s'ha de dir una llegenda, que és que hi havia hagut una pista de patinatge. Aleshores, aquesta pista de patinatge ningú ha vist mai cap foto, ni hi ha cap document, o sigui, ni surt anunciat enlloc ni res. L'altra teoria, que és la que jo, diguem-ne, sonar,
és que aquí era el nucli dur de la llacuna, no? Perquè aquest és el carrer Llacuna. Bueno, quan van treure lo del diari, La Vanguardia, tots els edificis del davant es van mobilitzar i a sota va començar a sorgir aigua. Van tindre que portar unes màquines per treure l'aigua. Els dius soterranis de tots els edificis han d'estar mesos, a vegades serien milions de litres d'aigua. Sí, perquè és aquesta història. És molt divertit, va ser bastant divertit on feia el llibre perquè vaig estar mirant els planos que hi havia. Van aixecar uns planos abans de fer la quadrícula del Cerdà. I aleshores aquí posava acequia, tal, lavadero, tal. I llavors era veritablement uns aiguamolls, saps? Amb una mínima urbanització, I sobre això van col·locar això. El Balenyà, als anys 60, va fer una reforma dels seus cinemes. I aleshores va cridar a l'Oriol Bohigas, que l'arquitecte, perquè ho fes. L'Oriol Bohigas va fer els planos i tal, i aleshores quan els hi va presentar, això ho explica l'Oriol Bohigas a les seves memòries, i llavors quan ho va presentar, el senyor Balenyà li va dir, falta una cosa molt important. Què falta? La reixeta de davant. Sí, perquè el cinema pixa. Els cinemes populars la gent pixa, no? El Bohigas es va quedar de pedra, no? De pensar que la gent pixava des de la butaca, no? I llavors pensar, ara ho entenc, no? Perquè sabeu que en català hi ha un dit que diu això és can pixa i rellisca, és can pixa i rellisca. I la meva teoria és que el rellisquint pot ser que hi hagués en algun moment una pista de patinatge, jo no dic que no, però possiblement això ho va incrementar. La cooperativa Flor de Maig era una cooperativa de producció molt important, tenia diferents sucursals. Els que sou de la meva edat, més o menys, potser havíeu anat a un bar que es deia Universal, al carrer Maria Cubí, que era una sucursal de la Flor de Maig. I era una cooperativa a Cerdanyola, tenien uns terrenys i vaques i no sé què, no? I hi havia aquest moviment obrer organitzat, hi havia diverses cooperatives d'aquest tipus, però al mateix temps hi havia el moviment obrer bèstia, no? Llavors aquí, que ja tenim aquí pintat, però quan jo era petit, aquí hi havia una pintada fascinant, que no era una pintada, era feta a escarp i martell, i posava CNT. Encara la vaig fotografiar i surt fotografiada al llibre. Posava vota CNT, vota CNT. Hòstia, vota CNT és molt raro, no? Llavors vaig preguntar-li a una experta en el moviment obrer, i vaig dir, hòstia, mira això que hi havia aquí, que estava picat a escarp i martell, vota CNT. I em va dir, sí, això, diu, és perquè en el moment del Front Popular hi havia un sector de l'anarcosindicalisme que considerava que s'havia de votar per treure la gent de la presó, per fer l'amnistia, i hi havia un sector que no era el sector oficial, però que considerava que s'havia de votar. I això va estar aquí, hòstia, era bestial. Jo vivia allà, que ara ja, qualsevol dia ja vindrem aquí i no ho podrem explicar, que era un lloc també molt singular del Poble Nou, perquè hi havia unes muntanyes de Montserrat. Hi havia unes muntanyes de Montserrat que a mi i el meu germà ens tenien molt acomplexats, com ja us podeu imaginar. Estava fet, tu pensaves, això caurem un dia, no? Perquè si hi ha tota aquesta construcció, i no, estava fet, també molt característic del Poble Nou, estava fet amb escòria de fundició, que és una cosa que té volum però que no té pes. I aleshores, clar, per això podien construir aquelles xemeneies i totes aquelles construccions. I aleshores el bar victoriano era molt característic, no sé si algú de vosaltres l'heu conegut en la seva època d'esplendor, perquè era el bar de taxistes professional. O sigui, entraves aquí, sempre hi havia taxistes que tenien el taxi per aquí, i aleshores tots estaven allà fotent-se la barretxa, i aleshores venia un i jugava al trinquet. Per què jugaven al trinquet? Perquè eren valencians. Els valencians tenen molta afició al joc de la pilota, i aleshores en aquest tros d'aquí hi havia diversos trinquets. Aquest era el més important i el que va durar més, però en el carrer Mas de Roda n'hi havia hagut un altre. I jo crec que aquests trinquets tenien a veure amb l'afició dels valencians a jugar a la pilota. Jo quan era nano
la meva mare, com que treballava en una fonda i es guanyava la vida, em feien al Vora Mar, que era l'escola pija del Poble Nou. No tan pija com ara, que ara és un lloc de gent pitiplina a la Vila Olímpica, però en aquell moment no. Era un lloc que hi anaven la gent que tenia parada al mercat, gent així, els tècnics de les fàbriques, és a dir, jo tenia molts amics de... Sí, bueno, però hi anava les nenes a les monges i els nens aquí. Hi havia la diferència entre anar al Vora Mar o anar a l'Acadèmia Domingo. L'Acadèmia Domingo era una cosa com de principis del segle XX. I el Vora Mar era una escola de pares, allò que es deia de pares, que eren uns pares que havien posat uns diners, una cooperativa moderna. Primer havia sigut una escola religiosa que s'havia transformat en una escola que els pares eren els propietaris. La meva mare sempre em deia, mira aquests pobres nens a l'Acadèmia Domingo. L'Acadèmia Domingo tenia dues seus. Tenia la que hi havia al costat de casa, que era un piset, però després tenia una altra que hi havia una escala molt monumental que estava a la cantonada d'allà. Els que sou del barri, on hi havia el bar Trinquet, al costat, hi havia una escala molt monumental. I clar, aquí en aquest barri escales monumentals no n'hi havia. Hi havia la Flor de Maig i ja està. Però no hi havia cap més escala monumental. I passaves per allà, penses, collons, aquesta escala, què collons és aquesta escala? I aleshores un dia vaig descobrir què collons era l'escala. Que és que el Lerroux, sabeu que el Lerroux va ser un polític més o menys republicà, populista, ara diríem que era un populista, un populista. Llavors aquest populista el van introduint aquí, en certa manera per fotre nos amb els de la mancomunitat i tal, i capitalitzar el vot immigrant. I aleshores aquest tenia el Partido Radical, no? Partido Radical. Llavors vaig descobrir que havia creat una subsecció d'això que es deia Partido Republicano Radical Castellonense. Castellonense, perquè clar, tots els valencians aquests d'aquí eren castellanoparlants, perquè venien de la zona de l'interior de Castelló. I llavors aquests devien pensar, hòstia, aquí tenim un nitxo de votants, saps? De gent que votarà el Partido Radical, i van crear aquesta associació que era Partido Radical, Partido Republicano Radical Castellonense. I l'escala era la seu del Partido Radical Castellonense. En realitat, el barri de la Plata només és d'aquí a l'altra cantonada. Ja està. Molt barri, tampoc és així el gran barri de la Plata, era un carrer. Però la gràcia que tenia és que en això, que era un descampat, hi havia una concentració de comerços molt important. Quan estàvem allà a casa, vés al barri de la Plata. Llavors anaves al barri de la Plata a comprar, perquè era el lloc que hi havia un forn, era com el carrer Verdi del Poble Nou, això. Hi havia una concentració de negocis molt important. Jo ho faig servir més com una manera simbòlica per parlar d'un món que ja no existeix. El barri de la Plata, què és? És això i és tot, és el món de la infantesa, és el món dels valencians, tot això. Per què es diu de la Plata? Bueno, aleshores la teoria número 1 és els valencians que van venir a treballar al metro de Barcelona els hi pagaven amb monedes de plata. És una teoria discutible, perquè els valencians no van venir a treballar al metro de Barcelona, sinó que ja feia molt abans que hi eren. I ara l'última cosa que corre és que vaig sentir, és que aquí hi ha unes cases que són totes bastant igualetes, bastant maques, totes iguales, i que va ser una promoció urbanística del Bonaplata, que tenia els vapors Bonaplata, aquells famosos i això, i que ho va fer el Bonaplata. I llavors diuen que potser podria venir del barri de la Plata, podria venir d'aquest Bonaplata. El Poble Nou tenia, ja us he dit que era un lloc que no es veia mai res, sempre estava tot tancat, aquí senties cops, a vegades quan anaves a Can Torres veies el fulgor de la colada del que estaven fonent, però no veies, sempre estava tot tancat. Però en canvi se sentien olors, i aleshores les dues olors típiques del pati de la meva escola eren, i molt contradictòries, eren l'amoníac que es feia servir per fabricar el gel, el glaç, que de tant en tant se'ls escapava i fotia, quedava tothom, diguem-ne, en un estat catalèptic,
I després l'altre, que era molt diferent i molt agradable, era les enfornades de les galetes Solsona. La meva mare hi havia treballat. Enfornaven, i el dia que enfornaven era una cosa meravellosa, perquè era una olor de galeta torrada que s'escampava per tot, era una cosa fantàstica. Amb tot això vull dir-vos que, els que sou d'aquí ja ho sabeu, que era un barri ple de contrastos, o sigui, hi havia, ara a vegades l'Eduardo Mendoza, que és molt incisiu, diu, la gent es queixa del turisme, no? Diu, però no sé si m'agrada més una Barcelona plena de turistes que una Barcelona plena de fum, on la gent, diguem-ne, no podia ni respirar. Bueno, no sé, potser podria haver hagut un terme mig, sí. Però sí que tenia aquest punt una mica truculent, no? D'un lloc una mica abandonat de la mà de Déu. Quan vaig començar a circular en l'ambient periodístic i tot això, i anaves pels llocs i deies, bueno, tu d'on ets? Del Poble Nou. Del Poble Nou? Hòstia, aquest tio, d'on ve, no? Hi havia molt aquesta idea. Però al mateix temps hi havia una cosa fascinant. Hi havia un paisatge, aquí hi havia un paisatge únic, perquè aquest paisatge primera de poble, una mica de poble, de l'altra banda d'indústria. Després en aquella època hi havia moltes agències de transports, camions, tota la indústria va ser substituïda per les agències de transports, tot arreu hi havia agències de transports, hi havia tota una vida. Durant el dia hi havia vida, durant la nit era allò de pistola para defensa en el descampado, que deia aquell, no? Però tenia tenia un sabor molt característic que potser ara ja no el té tant, no? I aquesta és la història. Jo en el meu llibre vaig voler explicar una mica aquesta vivència i el que ha sigut agradable és que durant el temps que vaig fer-ho, que va acabar de sortir, que en parlàvem molt, hòstia, apareixia gent que t'explicava coses, s'hi sentia identificat, no? Perquè els seus avis eren valencians o perquè havien viscut l'ambient aquell del barri i tot això, no? És una sensació agradable d'haver fet una cosa que d'alguna manera és compartida per més gent. I en aquest espai ell hi va començar a fer no només les galetes, sinó també xocolata, va fer la xocolata cubala, no sé si la recordeu, però... I també va introduir els cromos, sabeu els cromos que anaven amb la xocolata? Solsona va ser dels primers i comercialment amb això va ser molt avançat. Perquè aquest edifici era, més que res, magatzem, de fàbrica només, i portaven els elements aquí dalt. I ara ho tenim com una sala per presentacions, per polivalent. Amb un sopar, una cuina fantàstica i, bueno, bàsicament és això, el procés va ser de compra de l'edifici fa 7 anys, la renovació va ser 2, va venir la pandèmia i aquí estem.